I en Carlos Font és professor, en aquest cas, d'Economia i Administració de Batxillerat i Cicles Formatius del CIDE, del centre, en aquest cas, de Palma. Carlos, com estàs? Benvingut. Hola, bones tardes. Molt bé, gràcies. Gràcies per acompanyar-nos els tres. Carlos, si et sembla bé, començant per tu. Un té al cap com es dona una classe en una aula, tots ho tenim al cap, però costa més d'imaginar com es fa per internet. Com és el vostre dia a dia? Com vos heu organitzat per continuar amb les classes? Bé, jo des del principi ja vaig quedar amb els al·lots que mos faríem el nostre horari normal, que a les hores que tinguéssim classe ens connectaríem mitjançant una videoconferència que s'utilitza a la plataforma de Google del Classroom, una Meet, i en principi anem fent les classes d'aquesta manera i els resultats són bastant satisfactoris. Passes llista? Sí. Faig llista, a pesar de que les instruccions de la conselleria són que, en principi, aquestes classes són tipus voluntari per al·lot. En principi no podem nosaltres avaluar de manera negativa si algun alumne no assisteix a alguna d'aquestes classes. Però així tot, al centre, al CIDE, estem fent un seguiment de possibles alumnes absentistes en aquest aspecte i mitjançant direcció i els tutors anem intentant veure amb aquests al·lots si podem enganxar-los i que s'incorporin. De quin percentatge parlem d'aquests que no fan presència, diguem, a través de la videoconferència? Sí, jo dono postobligatori, és a dir, tant batxiller com cicles formatius de grau mitjà, que és després de l'ESO, i en principi el percentatge és mínim. De fet, avui a les 10 hem tingut una reunió de tutors de batxiller i cada tutor anava informant de com anaven els seus alumnes i la veritat és que no arribava a la mitjana a 2 alumnes per grup. És a dir, que la veritat és que la incidència és mínima. Carlos, una mica tu ja m'has explicat com vos organitzeu, no?, al principi de la conversa. Quines eines informàtiques empreu vosaltres i com veus aquesta recta final del curs, després d'aquest parèntesi de la Setmana Santa, com enfocareu, diguem, el que queda pel que fa a aquesta docència a distància? Bé, en principi nosaltres anem funcionant com han comentat els companys amb el Classroom. Jo ja ho havia mencionat abans perquè ja ho teníem instaurat al centre i aquesta aplicació de Google fa que se puguin desenvolupar activitats diverses, entre elles s'enviar les tasques dels alumnes i ara, a més, a través del Meet, poder fer les videoconferències aquestes a les quals assisteixen els alumnes i té certa similitud, valgui la distància, amb la classe que pugui donar magistral un professor. Evidentíssimament, algunes classes pràctiques sí que en troben més dificultat perquè hi ha d'haver una coordinació entre que l'alumne reenviï els exercicis que pugui estar fent i sobre la marxa anem corregint-los i se fa un poc més complexa. Però en principi els companys fan funcionar el Classroom i el Meet i la veritat és que de moment la gent està bastant satisfeta. Respecte al que succeirà després de l'aturada de Pasqua, ens trobem que de moment, segons la normativa de conselleria, només es podia avançar a temari de quart per amunt, és a dir, que jo que dono ensenyament postobligatori sí que podria anar avançant a temari i de fet ho fèiem en els al·lots, especialment en els de segon de batxiller, que són els que hauran d'anar a selectivitat. Si no hi ha contraordre ja estan posades les dates per 7, 8 i 9 de juliol i en principi després de Pasqua veurem la nova normativa que estem pendent tot de veure com ho diuen en quant al funcionament de les altres etapes i el funcionament de tot, també si hi ha qualque possibilitat d'incorporació a curt termini del manco dels alumnes de batxiller com a primera passa per arrencar el curs i ja veurem si més petits arranquen o no arranquen enguany i ja ho deixem per l'any que ve.
Bé, com sabeu, la Universitat de les Illes Balears ja ha decidit que no tornarà aquest curs a les classes presencials. En el cas de secundària, pregunta que vos traslladam als tres, penseu que tornareu a les aules físiques a aquest curs? Jo, aglutinant les opinions dels companys i la meva pròpia, veig que han d'anar dia a dia. Han d'anar dia a dia perquè no sabem quan acabarà aquest confinament, però jo som optimista i penso que el manco amb els alumnes de segon de batxillerat crec que sí que poden ser els primers que s'incorporin a les classes presencials per veurem com va evolucionant la resta. Jo crec que sí. Vull ser optimista, sí. De totes formes, dia a dia. I com veus els al·lots a una edat que necessiten estar en contacte físic, diguem, no? Directe amb els seus companys, que és molt important aquesta etapa per a la vida? Aquestes edats són molt importants, també necessiten fer esport, no? Necessiten jugar a futbol o jugar a l'esport que sigui, tant elles com ells. En aquest punt, ara que ja han passat més de 3 setmanes, com els veus, Carlos? Bé, del lot massa bé, pobrets, però la veritat és que alguns ja m'han tremat que tenen problemes amb el tema de dormir, a les hores ja se li estan descol·locant un poc, no es van a lleure però no se poden dormir, després de matí quan s'han d'incorporar a les classes tenen son, li costa arrencar, alguns han fallat, s'han incorporat tard per aquest motiu, ja ho comencen a notar ells. El canvi aquest i que no els va bé el ritme de la son se li ha mogut un poc. Carlos Font, professor d'Economia i Administració de Batxillerat i Cicles Formatius del CIDE, moltíssimes gràcies també per acompanyar-nos i ànims. Moltes gràcies a vosaltres i sí, els ànims no falten. Gràcies. Vinga, a seguir amb aquests ànims.